El barceloní Carles Guajardo és l'home que s'amaga darrere Bruna. L'han definit com la sensació de l'electrònica nacional i com un dels grans noms de l'escena actual. El reconeixement li va arribar molt ràpidament. Gràcies a MySpace, un dels seus temes va ser publicat per primera vegada als Estats Units, però la seva formació musical comença ben aviat amb un paper destacat de la música clàssica. Sempre hi ha aquell somni, no? Hosti, tant de bo em pogués acabar dedicant a això, però el motiu principal era una necessitat de treure coses de dins i jo sempre ho havia fet amb música. Els Reis Mags em van portar un teclat i amb aquest teclat doncs, jo podia anar fent gravacions i loops i coses així. Era com un petit sampler i allò ja em donava peu a experimentar. Però en paral·lel estava els estudis clàssics de solfeig i de piano i suposo que van confluir les dues coses i de manera natural van sorgint una manera de treballar que tampoc et sabria molt bé com definir, però sí que veig que estan integrades. Bruna arriba al Sonar 2013 després de la publicació del seu segon disc, Tens. Aquest suposa una ruptura total amb el primer, que era més íntim i emocional. Tenia la sensació que el llenguatge d'aquell primer disc estava una mica esgotat i em sentia una mica limitat i, de fet, vaig llançar una mica a la brossa el que anava a ser el segon disc en aquella línia. Ja el tenia pràcticament acabat, però sentia que allò no anava enlloc i que no estava sent sincer amb mi mateix. La seva actuació dins el Festival de Música Avançada seguirà la línia del seu darrer disc, amb la diversió i les ganes de ballar com a punt de partida. Aquesta serà la seva setena participació al Sonar, un fet que encara el sorprèn. La relació amb el Sonar, si et soc sincer, és un misteri total i absolut. Els hauries de preguntar a ells, perquè és que jo encara estic sorprès d'haver tingut la sort de participar tantes vegades seguides al festival. Ja de bon començament, la primera vegada que em van trucar va ser com, què? El Sonar? Però, que fort! I sí, sorprenentment, des del 2006 hem anat encadenant ocasions i contentíssim, vaja, contentíssim. I molt sorprès, molt gratament sorprès.